van fer prediccions i tot. Els primers signes de la catàstrofe que s'acosta es comencen a notar als últims anys del segle XX, quan una sèrie de sequeres arrasen els Estats Units, Ucraïna i els camps de blat de l'est d'Europa. 3/4 parts de la selva mundial han quedat destruïdes. El 2015, les reformes agrícoles per aturar la deforestació a Sud-amèrica desemboca en guerres civils. 30 milions de morts per la fam. La població mundial arriba als 9.000 milions. L'efecte hivernacle provoca desertificació i fam. Devastació i mort l'estiu del 2020 a Carolina. 2.000 milions de dòlars en danys a Sydney. A tot el Mediterrani els boscos cremen sense control. La devastació i la pèrdua de terres es xifren 50.000 milions de dòlars. Xangai, el Caire, Dakar i parts de Londres al 2024, mentre el nivell del mar augmenta 1 metre. Tenint en compte la tecnologia d'aleshores, no es va equivocar gaire, oi? Les xifres una mica massa altes i prou. On es van equivocar del tot va ser en la consideració de si l'efecte hivernacle ja es notava o no. Cosa que era irrellevant. La qüestió era què s'havia de fer amb l'opinió dels científics que deien que tard o d'hora es notaria. Però per molta gent no valia la pena gastar-se diners per una eventualitat. I tot i així pagaven assegurances de vida, de la llar i per la defensa nacional contra riscos molt menys probables. La veritat, pagar per l'efecte hivernacle costaria. Significaria tallar dràsticament l'ús d'energia i reestructurar l'economia mundial, aturar el desenvolupament del tercer món i afrontar qualsevol alteració que pogués provocar l'efecte hivernacle. Ja s'havia suggerit una solució el 1989 en un informe del govern alemany. 5 anys després, l'informe havia arribat a l'ONU. Igual que un medicament costava d'empassar, però era eficaç. Afrontava el problema en termes temporals. Aturar l'efecte hivernacle tallant l'ús de combustibles fòssils hauria estat un suïcidi econòmic. Però quan podien trigar a fer-ho? Feia falta una reducció immediata de les emissions de carboni de 6.000 milions a 3.000 milions de tones cada any durant 100 anys. I això per mantenir l'augment mitjà de la temperatura global a uns 8 graus l'any 2100. El 1994, a l'ONU, els delegats van sentir com es podia fer. La previsió global de carboni fins a l'any 2100 era de 300.000 milions de tones. Això es divideix al 50% entre els països industrialitzats i el tercer món, i després això es reparteix segons la mitjana d'emissions de cada país al 1990 i segons la població adulta. Això va donar una quota fixa de carboni a cadascú, i el temps que trigués cada país a gastar-la dependria d'ells. I aquí és quan la gent va quedar aterrada. A aquell ritme, a Portugal, per exemple, li quedaven uns 111 anys. Però fins i tot a un país eficient com el Japó només li quedaven 82 anys. Els Estats Units s'haurien quedat sense drets d'emissió de carboni al cap de només 11 anys. I fixin-se en Luxemburg. I la resta del món industrialitzat tenia els mateixos problemes. La resposta a aquest problema era el tercer món. El gran nombre d'habitants i la falta d'indústria els donava drets d'emissió de tones de carboni que no els feien cap falta. O sigui, que els països del tercer món, amb uns drets que no farien servir mai, se'ls podien canviar amb els països industrialitzats, no per diners, sinó per coses com ara programes de reforestació, assessorament en educació, sistemes d'energia alternatius, coneixements agrícoles, etc. I amb aquest tracte, tothom hi sortia guanyant. El tercer món obtenia uns coneixements que, si no, no s'hauria pogut permetre, i els països industrialitzats obtenien uns drets d'emissió de carboni que els feien falta. En altres paraules, el món industrial comprava temps i la resta del món obtenia la tecnologia per superar els combustibles fòssils i anar directament a uns nous sistemes d'energia renovable. Ningú va trencar l'acord, ningú hi va comerciar. Ara sí que es pot fer una previsió. Els països avançats tallen les emissions un 75% al 2030 i el tercer món arriba a aquests nivells al 2050. He parlat de medicament. Aquí el tenim. Per constituir un fons per ajudar el tercer món a engegar aquest pla, si un país ric fa servir combustibles fòssils, paga un 6% més d'impostos al fons. Ja es poden imaginar com va reaccionar el primer món davant d'aquesta proposta. Però al capdavall eren ells els que havien generat el problema de l'efecte hivernacle. Quan s'hi van decidir, doncs?
No. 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 El 2000. Com veurem, l'ajornament de la decisió fins al 2000 va significar el començament d'un canvi en la balança del poder i també un canvi a llarg termini en els estils de vida, a causa dels avantatges que aquell ajornament va oferir als països de la costa de l'est del Pacífic. Taiwan, Corea del Sud, Singapur i, sobretot, el Japó. Mentrestant, com és que la comunitat internacional va trigar 6 anys a decidir-se? Perquè la majoria de governs van ignorar el fet clau que els científics estaven convençuts que es produiria l'efecte hivernacle. L'únic que no sabien era quan i en quina mesura. Però la majoria de polítics del món, si no pots identificar i quantificar un problema, no hi pots fer res de res. I la majoria es van plegar de braços. Bé, per ser justos, hi va haver una certa acció. Se'n van fer informes. I del 1994 fins al 1996 se'n va parlar molt. I després, per desgràcia, hi va intervenir la realitat amb una sèrie de les pitjors sequeres de la història els estius del 97 i el 98. Els efectes van ser devastadors. El problema va ser que gairebé tot el món s'alimentava de gra dels Estats Units i les reserves solien durar 90 dies. Però ara les granges ja no produïen tant i les reserves duraven només 40 dies. El preu va pujar 4 vegades. Les masses del tercer món es van sublevar. Milers de morts en revoltes, seguits de centenars de milers de morts per la fam. I després, a finals de segle, el problema va sortir dels camps de refugiats del tercer món i va entrar als confortables menjadors d'Occident. El 1999 els Estats Units van quedar paralitzats per una altra sequera catastròfica que va assecar tots els rius i els pous. I va fer malbé la meitat de les granges. Per primera vegada els Estats Units van passar gana. Donada aquesta situació, potser no va ser cap coincidència que el Pacífic, encapçalat pel Japó, comencés a fer sentir la seva presència en el món polític i pressionés per actuar contra l'efecte hivernacle, perquè, fos com fos, hi sortirien guanyant. Si la resta del món decidia tallar l'ús de combustibles fòssils, sobretot de petroli, això era molt bo pels països del Pacífic. El Japó ja era 4 vegades més eficient que Occident en l'estalvi d'energia i consumia la meitat de combustibles fòssils que 20 anys abans. Per tant, si Occident abandonava els combustibles fòssils, els països del Pacífic podrien apoderar-se dels mercats. Aquesta podria ser una de les raons per explicar que el primer model d'ordinador de l'autoritat planetària fos dissenyat al Japó. Després, els esdeveniments es van accelerar. Hi va haver 3 confrontacions militars al Golf Pèrsic que van fer canviar l'actitud de la gent respecte als combustibles fòssils. El 1999